Molt bona nit, amigues i amics. Avui tenim reportatge únic, única visita a unes grans festes de moros i cristians. Bocairent en festes en honor a Sant Blai, el patró de la localitat. Moros i cristians bocairentins, festes d'interès turístic nacional. Comencem. La pàtria de les mantes, pel que fa a la indumentària tradicional valenciana, la localitat de Bocairent, a la Vall d'Albaida, al sud de la província de València, va celebrar durant estos dies i en honor al seu patró, Sant Blai, les festes de moros i cristians. Allà que ens va manar la jornada més important, la del passat dia 6, dia de les ambaixades. Amb este reportatge vos tornem a citar amb les festes, la cultura i les tradicions. Ens tornem a veure la setmana que ve. Esperem que vos agrade la visita a Bocairent en moros i cristians. Disfruteu del reportatge. Adeu. Festes de moros i cristians a la localitat de Bocairent, a la Vall d'Albaida, sud de la província de València. Del 4 al 7 de febrer, els bocairentins celebren en honor a Sant Blai aquestes festes històriques des de principis del segle XIX. Ens ubiquem a la plaça de l'Ajuntament, on tots els anys s'instal·la el castell, la fortalesa per a la qual lluiten els dos bàndols, els moros i els cristians. I com es pot veure, a la imatge, el 6 de febrer a les 5 de la vesprada, la torre era governada pel bàndol de la mitja lluna, ja que a les seues almenes lluïa eixa figura característica de moltes festes de moros i cristians, Mahoma, o la personificació del bàndol dels moros, que una volta perduda la batalla, com veurem més endavant, baixarà a terra i desfilarà portada pels membres de les comparses mores. Però anem per parts. Comença la batalla. Comencen els tirs d'arcabuseria els mosqueters, que pertanyen al bàndol dels moros, una comparsa fundada cap a l'any 1859 amb 297 membres que la composen. Originàriament va ser filar del bàndol cristià, com ho recorden les imatges de Sant Blai brodades en les anelles del seu capità i alferes. Però al sorgir els dos bàndols enemics en 1880 i voler figurar els últims, seguint la tradició que els mosqueters disparaven darrere dels arcabussers, i a l'express desig dels membres de la seua fila, es van quedar en el bàndol moro i van passar a representar els heretges europeus, els hugonots francesos i protestants dels Països Baixos, encara que la seva indumentària uniforme indiquen que són cristians. La batalla a la fila dels moros marins, entitat festera fundada l'any 1869 i que actualment compta amb 276 membres. Els moros marins tenen a Bocairent una explicació, com que els seus orígens es remunten als esdeveniments de Torreblanca de 1397 i de la seua escenificació al voltant del segle XVII, o també, com la fantasia popular, enllaça la història de les invasions del nostre litoral per les esquadres turques, mores i pirates. La tercera de les filades mores de Bocairent entra en batalla. Són els Marrocs, entitat festera fundada l'any 1868 amb 335 components en l'actualitat. En l'arxiu de la fila apareix un document de 1931 en el que la fila celebrava el cinquantenari de la seua fundació, o siga, que la seua aparició en la festa seria en 1881. Escrits posteriors han aportat dades transmeses de pares a fills que sobre l'any 1860 un grup d'amics van decidir formar la fila.
Segons es descriu, algunes d'aquestes persones van estar en les festes de Villena i van tornar entusiasmats, contagiant els seus amics i impulsant-los a agrupar-se i formar una nova fila. Acompanyen a l'ambaixador moro l'abanderat dels mosqueters i l'abanderat dels moros vells, l'última de les comparses de la mitja lluna que lluiten per mantindre en les seues files les almenes del castell de Bocairent. Els moros vells van ser fundats l'any 1859 i és una fila composta actualment per 283 persones. L'antiguitat de la fila podria ser del segle XVII, arran de l'antiga festa de la soldadesca. Hi havia tres companyies formades per arcabussers, piquers i mosqueters. Els piquers solien vestir-se de moriscos o moros vells, però amb la certesa que es pot dir que és anterior a 1860 i una de les més antigues. Refermant el poder de la mitja lluna, els membres del bàndol moro pugen la bandera al més alt del castell, esperant l'arribada de les forces de la creu, que naturalment presentaran batalla. I així tenim l'alferes del bàndol moro, Santiago Beneito i la capitana dels mosqueters. Recordeu que esta fila pertany als moros i és Amparo Silvestre Alcaraz. En escena les forces cristianes i al capdavant d'elles la fila dels granaderos amb el seu capità Miguel Cerdà. Els granaderos és una fila anterior a l'any 1880 i amb 164 membres. La fila de granaders es remunta a l'antiga soldadesca i més recentment a la companyia de granaders del batalló de voluntaris realistes creada en 1823. Quan va desaparèixer esta milícia, els seus components passen a denominar-se comparsa de biscaïns, fins la dècada de 1850 que canvien a la comparsa de granaders, adoptant l'uniforme dels granaders de la reina, que va passar a ser el vestit oficial fins l'any 1922, que es decideix la seva modificació. L'any 1926 es va utilitzar per primera volta el vestit actual que porta brodada la imatge de Sant Blai. I així tenim el solemne i imponent ambaixador cristià acompanyant la fila dels espanyoletos, amb la seua capitana Maria José Bañó. Els espanyoletos van començar a desfilar l'any 1903 i compten en l'actualitat amb 230 membres. Esta és la fila més jove de totes. La majoria dels seus fundadors havien pertangut a les desaparegudes filaes de l'antiga Espanyola i de les Tomasines. Gràcies a ells, esta fila d'espanyoletos va heretar tots els drets i deures com anar primer en les desfilades i, a més, el seu capità és el capità del bàndol cristià i l'ambaixador cristià va acompanyat per esta fila. A més, la fila és l'encarregada de portar el guió de Sant Blai en la processó del dia 3 de febrer. Imatges els contrabandistes, amb la seua capitana Isabel Ferrer Calvo. Esta fila és anterior a l'any 1864 i són 195 els seus membres en l'actualitat. La fila de contrabandistes, com a tal, es remunta a l'any 1860, encara que, segons escrits arreplegats de cròniques locals, hi ha indicis molt concrets que la fila de contrabandistes és la continuació d'altres grups d'inspiració militar que derivarien cap al que hauria de ser la fila de contrabandistes.
Existeixen, a més, altres documents on es testifica que les reminiscències d'esta fila venen donades per l'antiga comparsa de Somatenes. La fila de contrabandistes es va fer creditora de figurar en les festes en ocasió de la Guerra de la Independència, atès que en aquells dies, per a lluitar contra els francesos, van sorgir per totes les bandes les partides o quadrilles de bandolers i contrabandistes. Una altra fila del bàndol cristià, el Terç de Suavos, acompanyada pel seu capità Andreu Banyó Sempere. Any de fundació, 1867, i nombrosa participació a l'actualitat, 376 membres. La fila del Terç de Suavos, com vos hem dit, fundada l'any 1867 per un grup d'amics superant totes les dificultats d'aquells moments. En un primer moment es va denominar Zuavos del Papa, passant a denominar-se posteriorment com és coneguda avui en dia. Actualment, i després d'haver passat per diversos emplaçaments, el Maset, o el que és el mateix, la seua seu social, està situada en la placeta de Sant Blai, al número 3. Tanquen la batalla per la conquesta del castell que està a mans dels moros els components de la fila dels estudiants. 95 membres per una associació festera fundada l'any 1863, encara que també calcula l'historiador Francisco Baño Silvestre que la fila d'estudiants se fundaria per l'any 1869. Segons Enrique Beneito Bernácer, les filades d'estudiants han de tindre la seva arrel en els batallons d'estudiants que durant la Guerra de la Independència van lluitar contra les forces de Napoleó. Els primers documents escrits que es conserven són uns poemes i una ambaixada de la rialla de 1873. A partir d'aquells moments, són molts els poemes i les cançons que han anat escrivint-se als estudiants. I comença la representació de l'ambaixada. Arriba a cavall l'emissària cristiana amb un missatge per als moros. Un missatge que, com ara veureu, no té massa d'èxit perquè el vigilant el trenca i el tira a terra. I esta, amigues i amics, és la part important de la jornada. El diàleg entre els dos representants de les forces enemigues. La gran ambaixada dels moros i cristians de Bocairent. Que aún el corazón me parte, que en él flotó el estandarte del divino Redentor. Y hoy, qué oprobio, en sus almenas, por nuestra mala fortuna, no hay señales nazarenas, y las huestes agarenas sustentan la media luna. Oh, patria mía, el destino, hoy tu suelo con paz cruza. Ya estamos en el camino, por donde aquel lo que imagino han de huir Tarik y Muza. Castillo mío serás, desde tu alto minarete hoy vencedor me verás y en tus manos lavarás la afrenta del Guadalete. Tú, en poder del musulmán, castillo que fue de España, sujeto a la ruda saña de un impío capitán que a mi patria inicua empaña. Castillo que fue algún día noble albergue de cristianos y hoy sujeto a los tiranos que oprimen la patria mía con sus armas inhumanos. Vuelve al fin a mi poder y en el muro y de Baldón de nuevo flota el pendón que el orbe llegó a tener por el brío de Aragón. Harto tiempo desolados,
sin patria vagando fuimos. Y harto tiempo y Dios nos vimos por los campos destrozados y entre lágrimas vivimos. Bellos de esta villa el cielo, tan puro como la flor, que del sol al resplandor, en este querido suelo, nos muestra su creador. Bello es el sol, que en estos prados derrama su luz de oro, tan suave como el lloro, de los niños más amados que forman nuestro tesoro. Peregrinos donde quiera, los cristianos perecieron, y en extraña tierra vieron que su espléndida bandera los infieles escupieron. Combatiendo sin cesar y entre escombros caminando, nuestros campos conquistando, llegamos por fin a hallar los altares suspirando. Larga lucha precedido de este triunfo a la alta gloria, y en posa de la victoria, con sangre se ha construido el ara de esta memoria. Al árabe al fin lancemos de nuestra patria y hogares, y ante Dios nuestros cantares, triunfadores entonemos, rotos ya los aguares. Abajo ese paladión, doprobio para el cristiano, caiga pues el maometano, que ha cubierto de baldón nuestros pueblos inhumanos. Si pide sangre, daremos tanta sangre a su furor, que bien puede el opresor, con la sangre que le demos, saciar su eterno ardor. El brío podrá faltar en esta postrera vez, del español la altivez, hoy solo verá cejar la codicia. No, pariez, un esfuerzo ya no más, y el triunfo será de España. El león rugió en su saña, y no temblará jamás de la muerte o la guadaña. Pero, patrón San Blas, ¿qué somos solos sin tu santa y augusta protección? Socorrednos por fin en esta hora y alienta a tus hijos el valor. Oh Virgen Santa, a quien mis labios invoca, por esta villa fiel a tus bendiciones, derrama tu piedad en sus legiones y ruégale por ellas al Señor. Oh Virgen de piedad, Madre Divina, del que en la cruz murió por el pecado, oye la voz del pueblo que inclinado su llanto eleva confiado en ti. No la abandones, no, Virgen María, de eterna esclavitud a los horrores, y vierte, Madre mía, tus favores en esta lucha que la guarda aquí. Tiende tu manto protector, Señora, y a tus hijos ampara en este día, y un altar alzará la patria mía de tus bondades al eterno amor. Míranos con piedad y en este lance, por la gloria de Dios y tu ternura, o triunfe del infiel nuestro valor. ¡A del Moro! ¿Quién vaya? ¡Por Santiago! ¡De paz vino! Con las armas, el camino hasta aquí se ha abierto ya. ¿Qué suplicas? Yo no ruego. Quien puede, debe mandar. ¿Vino acaso a platicar? Y hablar al bajá muy luego. Guarde, embajador, invocáis en esta tierra, en vez de lances de guerra, la mano de un protector. ¿Conocisteis qué aspirante de España yace el león? ¿Os sentís el corazón ya débil ante el turbante? ¿Qué suplica vuestro rey? Rendido el aragonés, os envía a nuestros pies suplicando nuestra ley. Mal pensasteis del valor de este pueblo endurecido, y sepa el baja atrevido que sobran los hombres de honor, y sepa que la bandera que el cristiano levantó ni el moro la destrozó ni confundirla pudiera. Hoy os ofrezco, baja, la paz que habéis menester, y pensad al responder que ese fuerte caerá. Dueños de España, señor, por doquier hemos plantado nuestra cruz que entusiasmados el orbe le dio esplendor. Y solo en este peñón hoy se alza la media luna, y fuera azar importuna vuestra fe es ese pendón.
Ríndete, pues, capitán. Vuélveme la patria mía, donde lejos de algún día mis restos descansarán. Y deja al fin que adoremos al dios que adoraba al Cid, y pues sois buen adalid, cual cumple capitulemos. ¿Qué esperáis en esta tierra, hundido ya vuestro poder? ¿Qué podéis apetecer si os es contraria la guerra? Ya no encontráis, capitán, un pueblo que vuestro sea, ni un castillo donde lea vuestros libros un imán. Errantes de breña en breña caminan vuestros hermanos, y doquiera los cristianos se humilló su altiva enseña. Al África que os lanzó, moros valientes volved, y allá en el desierto sed lo que aquí el cielo os dejó. O si entre el pueblo cristiano gustáis más permanecer, el rey que sabe vencer os dará su amiga mano. Mas si fieros y obstinados con peligro resentís y en la defensa insistís porque sois bravos soldados, recordad bien que el león de España no vuelve atrás y que sus garras jamás las rompió duro peñón. Nuestra patria conquistamos con sangre morisca fe, y donde llegó nuestro pie, nuestra bandera plantamos. Vos que sois buen adalid, elegid entre la paz y la guerra, o valiente bajad elegid. Y hay de vos que mis leones han de llegar en este día, que con noble bizarría levantarán sus tendones. Hoy os ofrezco, bajá, la paz que habéis menester, y pensad al responder que ese fuerte caerá. Por demás, está valiente mi señor embajador, pues consultas tu valor y no mi atrevida gente. Nuestras conquistas perdimos, perdimos nuestras grandezas, y por doquier nuestras cabezas ante vosotros rendimos. Todo en fin desapareció cuando cayera Granada. Hoy solo nos resta la espada y el fuerte que guardo yo. Vuestra la España será, vuestro triunfo es casi cierto. Volveremos al desierto y esta gloria os quedará. Mas, ¿ceder yo la fortuna sin disputar yo la victoria? No, eso no, por la alta gloria que ciñe la media luna. Como buenos pelearemos. Y en la lucha no hay mancilla. Vosotros queréis esta villa, nosotros os la daremos. Pero entre escombros marchad, sobre muertos pasaréis, y ante muertos cantaréis vuestra nueva libertad. Decid eso, vuestro rey, que los moros caballeros no mancharon sus aceros ni acataron otra ley. Vuestra la villa de ser. Si en ella queréis entrar, vuestra cruz se ha de humillar o en el trance perecer. ¿En la defensa insistís? Nuestras armas guardiará. Vuestro orgullo caerá. ¡Altivo, señor, venís! La Virgen nos acompaña con nuestra fe y virtud. De eterna esclavitud, María nos salva España. Ella alienta del cristiano con su bondad el valor. Será lo propio mayor que hoy os venza nuestra mano. ¿Queréis guerra? ¡Guerra o muerte! ¡Santiago por entre mil! ¡Oprobio el cristiano vil! ¡Maldición sobre ese fuerte! ¡Musulmanes! ¡Guerra a España! ¡Cristianos, valórense! Que por Cristo humillaré de ese bárbaro lasaña. Que suene al punto de la trompa el eco marcial cristianos, y a los rudos mahometanos la cruz por nosotros rompa. Sed valientes, que en este día o todos pereceremos, o tumba aquí encontraremos hoy mártires de María. Y al que cobarde se vea, vertiendo menguado y oro, que en poder del rudo moro esclavo por siempre sea. Y a ti, moro, en tu fiereza, por mi Dios soldado juro que a mi vez sobre ese muro iré a buscar tu cabeza. La tuya, rey de Aragón, con los tuyos mandaré, y en respuesta les daré de sus huestes el baldón. Que suene la trompa guerrera, y al asalto valientes volemos, y al patrón San Blas invoquemos, mientras ruge la lucha al valor. Si morimos, la fe nos reserva otra patria más grata en el cielo. Hoy salvemos del moro este suelo para gloria de España y honor.
La batalla es resol d'una ràpida manera amb tots els càrrecs moros i cristians escenificant a peu de carrer una lluita que, com mana la tradició, guanyen els representants de la creu. Una volta es certifica la seva victòria, se'n van tan contents a les portes del castell recentment conquerit. En aquests moments toca acomiadar-se d'una de les figures característiques de les festes. La imatge de Mahoma és baixada a poc a terra pels membres del bàndol moro. Paral·lelament a l'acte de l'ambaixada s'ha realitzat una oració pels difunts de la Filà de Marrocs en la porta de l'església parroquial. Els membres d'esta filà, una vegada acaba l'ofici religiós, realitzen, com veieu, una baixada fins al castell desfilant en zigzag. La figura de Mahoma ja està en terra esperant que se la porten d'allí perquè els cristians acaben de conquistar el castell. La festa continua a Bocairent, ja s'ha fet de nit, ja s'ha conquerit el castell als moros i ara toca que cada filà se'n vagi de la plaça cap al seu maset per a continuar les celebracions. A poc i acompanyades per les seues bandes de música, els moros i els cristians se'n van allunyant del castell de la plaça de l'Ajuntament. I amb les imatges de la figura de Mahoma abandonant la plaça, vos recordem els detalls més importants d'estes festes de moros i cristians de Bocairent. Se celebren durant 4 dies en honor al patró de la vila, Sant Blai, a partir del primer dissabte de febrer. Les comparses que participen en les festes són 4 del bàndol moro, moros vells, marrocs, moros marins i mosqueters, i 5 del bàndol cristià, espanyoletos, estudiants, terç de suavos, contrabandistes i granaders. Totes elles amb més de 100 anys d'antiguitat i es mantenen pràcticament intactes sense canvis significatius en les seues indumentàries. Les festes estan declarades d'interès turístic nacional.